Durant aquest mes s'han revisat 661 habitatges al Llevant de Mallorca, 620 a Sant Llorenç, Son Carrió i Sillot, 27 a Artai a la colònia de Sant Pere i 14 a Capdepera i Canyamel. 50 s'han hagut d'apuntalar, tancar o tomar parcialment. 2 s'han hagut d'esbocar. De carrers, carreteres, torrent i fins i tot del fons de la mà s'han estret uns 420 cotxes. Per part del Consorci de Seguros ja una proposta amistosa i l'he acceptada com és normal. El govern estima que les destrosses derivades de la torrentada costen entre 91 i 93 milions d'euros. Madrid n'aportarà la meitat. L'altre 50% el pagaran a mitges la Comunitat Autònoma i el Consell de Mallorca. A poc anirem xerrant a veure com ho podem arreglar i llavors pues, ja mirarem com se torna a fer de bé nou. El moment està en pausa perquè no ho podem permetre. 317 famílies ja han rebut les anomenades d'emergències socials, amb un màxim de 5.500 euros. Encara queden 900 peticions en tràmit, 33 empreses les cobraran ja la setmana que ve, per un valor superior al milió d'euros. A més, se simplificaran els tràmits per compensar els danys als vehicles. Amb una declaració responsable pugui ser suficient per eliminar burocràcia, que en aquest moment entre les assegurances i tal estan creant una mica de problemes i per tant poder ser més àgils amb això, i també que modificarem el decret perquè una persona que sigui titular de dos vehicles pugui cobrar dos vehicles, que fins ara només era un. Els ajuntaments d'Artà i Capdepera començaran també en breu a repartir entre els afectats els doblers recaptats gràcies a aportacions anònimes. Totes les glopades que estan molt estipulades, que estan molt cercades, després ens quedaran totes aquelles demandes que no s'han pogut cobert, i després jo crec que serà el moment de veure com i amb quin criteri repartim aquest doble. I l'Ajuntament de Capdepera farà la mateixa aportació que han fet les persones privades. Per tant, augmentarem el doble aquesta quantitat. Després de la desgràcia, són molts els que ara cerquen la sort precisament aquí. No s'havia vist mai aquesta afluència de públic i esperam que tinguem un poquet de sort que la necessitam. Tanta és la demanda que ja han hagut d'encomanar dècims quatre vegades a Madrid.